Passen-nos ells, fugint. El vent. El vent. Venien ocells d'ira, obscurs falcons, i un vent fred desfollava les magnòlies. Al mig de la sendera de la vida, cal aturar-se un dia i mirar enrere. Perquè passat el temps, arriba una hora que trobarem amarg el vi a les copes i un gust de cendra inevitable als llavis. Hem enterrat els pares i els amics. Cada dia enterrem els més vells somnis. I és que sembla destí obligat de l'home anar enterrant allò que més estima. I demà morirem, qui sap el com, però potser de la pitjor manera, sense dignitat, com animals de granja. Sigui com sigui, sempre té l'amor una agra olor de crisantems marcits.